Malgrat estar ja a la primavera, aquests dies ha tornat el fred i amb precipitacions en forma de neu. Al Parc Natural dels Ports s'ha vist la segona nevada de l'any. Des d'aquest dimecres i també durant dijous s'ha vist nevar a cotes baixes entre els 400 i els 600 metres. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dijous 26 de març. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'empresa Marie Claire fabricarà mascaretes i bates per combatre el coronavirus. L'àrea d'investigació i desenvolupament de l'empresa tèxtil treballa a la recerca de la millor fórmula per poder realitzar material homologat. Les Terres de l'Ebre tallen l'accés a diversos municipis per restringir la circulació i tenir més control del trànsit la música protagonista en aquests dies de confinament. Cada cop són més els músics i cantants que se sumen a la iniciativa de fer concerts des de casa a través de les xarxes socials. <tots> Ui de Cona suspèn pel coronavirus la setena edició del campus Oriol Romeu Experience, que organitza cada estiu el jugador Oriol Romeu al seu poble natal. segona nevada de l'any al Parc Natural dels Ports. Aquesta setmana les temperatures han baixat de forma notable respecte a les de la setmana anterior. A partir del dimecres va nevar a cotes baixes entre els 400 i els 600 metres unes condicions que es repeteixen aquest dijous. Les antenes del port del Caro el dimecres a la tarda ja es van enfarinar. El món ja es pot aturar, però la naturalesa segueix el seu curs. Quasi bé fa una setmana que la primavera va arribar i amb ella un canvi de temps, baixa de temperatures i precipitacions. El dimecres, un dels cims del Parc Natural dels Ports s'ha enfarinat per segon cop aquest 2020 i el dijous la predicció s'ha complert. Pels vols de l'entrada de la tarda, el sol s'ha amagat i ha arribat la neu, deixant un paisatge enfarinat que ja estava desglaçant-se. Amb una temperatura mitjana de 2 graus, la neu s'ha acumulat de moment fins a un centímetre. Tanmateix, en una situació normal, sense el decret d'estat d'alarma ni l'obligació de confinament domiciliari, el Parc Natural dels Ports ja començaria a rebre a desenes de visitants desitjosos de veure neu. Tot i que això no és possible, Canal Terres de l'Ebre us porta el paisatge actual dels ports i l'actualitat del territori a casa vostra. L'empresa lidera a Espanya en la fabricació de calces i calcetins, fabricarà mascaretes i bates en les seues plantes de Borriol i Vilafranca per ajudar a disminuir el nombre de contagis. L'empresa Marie Claire se suma a la lluita contra el coronavirus i ho fa amb la confecció de bates i mascaretes. De moment, les mascaretes encara no es poden considerar quirúrgiques, però poden ajudar a disminuir els contagis entre la població. En aquest sentit, l'empresa aprofitarà les seues estructures i plantes de producció per realitzar les proves necessàries i així obtindre l'homologació de les mateixes per part de l'Institut Tecnològic de la Comunitat Valenciana, AITEX. A banda d'aquesta línia de treball, Marie Claire planteja una altra per tal de desenvolupar la seva actuació tractant de trobar la solució més eficaç davant la falta de material d'aquestes característiques. Així, l'equip d'investigació i desenvolupament de Marie Clara Vilafranca es troba en fase de desenvolupament d'una mascareta amb propietats antimicrobianes i amb un tractament especial fluorocarbonat que servirà per repel·lir els líquids. Amb aquesta iniciativa, Marie Claire s'uneix a la resta d'empreses que centren els seus esforços per intentar ajudar al màxim possible davant d'una crisi sanitària com la que s'està patint a Espanya amb el coronavirus. La Marie Claire no és l'única que ha mostrat la seva solidaritat. En moments complicats com els actuals, sempre surten iniciatives per part d'empreses particulars o associacions, com és el cas del Gremi de la Joventut de Morella, que ha comprat material per a la residència o la comissió del darrer aplec dels ports, que ha fet una donació al fons de contingència del Covid-19. Les mostres de solidaritat a la comarca dels ports continuen augmentant a través de les associacions. El Gremi de la Joventut de Morella ha realitzat una donació de material sanitari i de protecció tant per a la residència de la tercera edat, Sant Joan Baptista, com per al centre de salut de la localitat, amb el fons que encara tenien de les darreres festes sexenals. Des del Gremi de la Joventut, associació a la que pertanyen quasi tots els xiquets i joves del poble, hem decidit que una part dels nostres diners aniran destinats a la lluita en contra del coronavirus. D'aquesta manera, per fer-ho ràpid i senzill, ens hem ficat en contacte directe amb residència i centre de salut per saber què és el que estan necessitant actualment. Durant aquesta setmana ja han arribat unes 60 mascaretes fabricades per l'empresa Colchoneria Adell i la setmana vinent arribaran altres materials com els termòmetres infrarrojos que permeten prendre la temperatura a distància i s'espera que a finals de setmana o principis de la setmana que ve ja puguem fer l'entrega de la resta del material amb sobretot els termòmetres amb infrarrojos que ens van demanar eh, per poder fer les proves sense tindre que tocar a, al pacient. A més, aquesta iniciativa es veu enmarcada dintre d'una més gran en la qual es pretén que una de les associacions comarcals ajude d'alguna forma al seu poble. El challenge ajuda al teu poble. Va dirigit a totes les associacions de la comarca i consisteix en ajudar en la mesura que es puga al poble front a l'epidèmia del coronavirus. Nosaltres el que hem decidit és comprar material per a la seguretat i protecció de les sanitàries i sanitaris tant del centre de salut com de la residència. L'organització del darrer aplec dels Ports a Morella també s'ha unit amb una donació de 2.500 euros, així com també ho ha fet el Morella Futbol Club i la societat esportiva Espemo amb una donació al fons d'emergència del Covid-19 de Morella. La societat esportiva Espemo eh, volem col·laborar en la lluita enfront del coronavirus. Així, des del nostre club, eh, farem una aportació econòmica al fons d'emergència del Covid-19 de Morella perquè els recursos puguen arribar a les persones de les nostres comarques. Tot plegat és una mostra de com en els moments difícils, com els que estem vivint, tothom treu el millor de si mateix per tirar endavant i en aquest cas fer front al coronavirus. Nous canvis a la regió sanitària Terres de l'Ebre. A partir de divendres 27 de març, la clínica Terres de l'Ebre assumirà l'atenció materno-infantil de la regió i l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre. Concentrarà l'atenció de trauma que necessita cirurgia. L'objectiu, situar l'Hospital de Tortosa com el referent per a pacients Covid-19. La crisi sanitària pel coronavirus ha obligat a reorganitzar l'atenció als hospitals i centres d'atenció primària de les Terres de l'Ebre. Des de fa dies ja s'havien pres mesures en diferents ambulatoris per a lleugerir l'estrès que suposa la situació. D'esta manera, pretenen fer front a l'augment imminent de casos per contagi de Covid-19 i garantir l'atenció de la resta de les patologies urgents, amb dos circuits diferents per separar els sospitosos de coronavirus dels que no en tenen. A partir d'este divendres, l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa serà el de referència per als contagiats pel coronavirus la clínica Terres de l'Ebre assumirà l'atenció materno-infantil de la regió, inclòs a la unitat de prematurs, i l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre concentrarà l'atenció de traumatologia que necessita cirurgia. En el cas de l'Hospital Comarcal d'Amposta i l'Hospital de la Santa Creu de Jesús assumiran l'atenció intermèdia de pacients amb coronavirus i altres derivacions. Pel que fa a l'atenció primària, la Terra Alta quedarà concentrada a Gandesa, a la Ribera d'Ebre serà a Flix i Mora la Nova. Al Baix Llebre es manté l'activitat al Cap Temple, al Baix Ebre de l'Aldea, de Deltebre i de la Mella de Mar, però els punts d'atenció continuada quedaran limitats als caps de l'Aldea, de Deltebre i del Temple. L'atenció pediàtrica es desplaça a Roquetes. A la comarca del Montsià, l'atenció es concentrarà al cap d'Ull de Cona, d'Amposta i de Sant Carles de la Ràpita, que també seran punts d'atenció continuada. En el cas de la reordenació al Montsià, no ha agradat a l'alcalde del Canat, Joan Roig, qui en un comunicat al seu mur de Facebook ha transmès el seu malestar als responsables territorials de salut i els ha proposat diverses solucions per mantenir obert el cap del L'Ajuntament de Morella reforça els serveis sociosanitaris amb personal i equip de protecció. A més, posa a disposició habitatges gratuïts per als sanitaris per evitar que s'hagin de desplaçar. A banda de totes les mesures que s'han pres seguint les indicacions de les autoritats competents i de sanitat, el consistori reforçarà el servei de salut amb personal i equips de protecció amb l'objectiu de cuidar sobretot a la gent gran i evitar que isquen de casa. Insistisc per a aquelles persones que necessiten eixer suport al seu domicili, suport tant personal com de medicaments, com d'aliments, eh, que ens criden a l'Ajuntament i activarem pues, tot, el, tot protocol que tenim per a eh, pues, fer-los arribar el que necessiten, sobretot en l'objectiu de que evitem desplaçaments fora de les nostres vivendes en aquelles persones, en aquelles famílies eh, més vulnerables. L'alcalde de Morella, Ramsey Ripollès, ha confirmat que ja estan arribant els reforços sanitaris tant de personal com de material enviat des de la Generalitat i el Govern d'Espanya. Durant la jornada d'avui i de demà s'està produint un reforç important de, dels serveis sociosanitaris de, de major personal, especialment per a, per a la residència, i des d'ací agrair-los un dia més tot el gran esforç que, que estan fent per atendre el millor possible com sempre hem fet els nostres majors El primer edil també ha agraït el que fan associacions i empreses amb aportacions econòmiques i de material sanitari per ajudar a la població. I vull agrair des d'ací a moltes associacions, a moltes empreses, empreses que estan fent mascaretes, eh, associacions que ja ens han traslladat aportacions econòmiques que faran per al per a un fons d'emergència eh per a front al coronavirus, un fons d'emergència que està actiu des del primer dia, doncs, evidentment per a tot aquest reforç de personal que, que estem fent, per a la compra de, de material, per a múltiples coses i que evidentment serà també necessari doncs, després de que passe aquest confinament. L'Ajuntament de Morella també ha posat a disposició habitatges per als sanitaris per evitar que s'hagin de desplaçar de forma gratuïta. Representants de les administracions autonòmiques i comarcals aragoneses, junt amb el cap del Servei de Protecció Civil, van mantenir esta setmana una reunió per videoconferència per avançar en l'organització i funcions de les denominades Unitats de Coordinació Operativa Comarcal. Estes noves unitats tindran com a objectiu coordinar i impulsar mesures d'actuació vinculades a les necessitats de la població davant l'emergència sanitària del coronavirus. La comarca del Matarranya, igual que les altres comarques aragoneses, posarà en marxa a partir del dilluns la unitat de coordinació comarcal per coordinar tots els assumptes referents al Covid-19 en el territori. Eh, tindre referents de com, quins quins materials tenim, de, com, de quines exigències hi ha els diferents pobles i de quins espais eh, pues, doncs, te, eh, doncs podem tindre disponibles en cas de que, de que la cosa més a més no? eh, intentem coordinar en el que és eh, pues en protecció civil eh, en la ciutat eh, ciutadana que és la, bueno, és la Guàrdia Civil en salut eh, amb, els nostres, el nostre psicòloga i, i servici social de base que està tenint en aquests moments que són els que més feina estan desrealitzant i que més estan treballant eh, pues, atendre a, a les persones que estan dependents a casa i el que és ajuda a domicili Fins a la data la comarca estava igualment en contacte amb els cossos de seguretat i de salut, però amb la unitat s’establiran uns protocols d’actuació. Per ara només s'ha confirmat un cas aïllat de COVID-19 al Matarranya i la població segueix majoritàriament les regles que suposa el confinament. Pues la gent està, la majoria de la gent està confinada a casa, s'obrira a comprar, eh, els que tenen que anar a treballar van a treballar i eh, acumulacions i, eh, i aglomeracions i problemes eh, aquí al territori no n'hem tingut cas. Sí que sí que bueno, la cossos de la Guàrdia Civil bon, estan, bueno, bon, passant tots els dies pels pobles i bueno, sí que estan eh, pues, eh, alguna persona que, se, que fa una miqueta el que vol, eh, sí que estan en un principi li estan dient que, lo que com ha de fer, que no pot sortir, que sol, sol pot sortir per anar a comprar, per anar a la farmàcia, per anar al consultori o per anar a treballar i que la de més gent s'ha d'estar a casa. Llavors bueno, sí que hi ha hagut algun cas que s'ha pogut posar alguna denúncia, però bueno, és el mínim. L'administració comarcal, des de l'inici de l'emergència sanitària, manté els serveis bàsics, prestant especial atenció a l'àrea de persones i serveis socials. Pel que fa a la regulació del trànsit, a les Terres de l'Ebre, una de les mesures que s'ha pres per restringir la circulació i tenir més control del trànsit de vehicles a molts pobles ha estat el tall d'accessos. Diferents municipis de les Terres de l'Ebre han tancat alguns dels seus accessos per tal de facilitar el control de vehicles, principalment de segona residència, durant l'estat d'alarma. En aquests punts s'instal·len barreres protectores que no permeten als vehicles accedir al municipi en aquests trams. Des d'aquest dimecres, la Ràpita ha tancat l'accés per la Nacional 340, per Polígon al Sal, Avinguda Catalunya i diferents camins i està obert l'accés sud per les Delícies, l'accés nord pel carrer Sant Josep i l'accés mar per carretera TV 3408 i Delícies. Delta. L'objectiu, limitar al màxim els desplaçaments. D'aquesta manera serà també més fàcil controlar per part de la policia eh, els, els, la mobilitat, eh, les arribades i les sortides del nostre poble, perquè entenem que han de fer tots els esforços per a controlar eh, l'evolució de l'epidèmia de del coronavirus al nostre municipi. I és important que tothom siguéssim conscients que no podem desplaçar-nos. És important que tothom ens quedem a casa perquè la millor medicina que tenim en aquests moments precisament és quedar-nos a casa. En posta, des del passat diumenge 22 de març ja es va aplicar aquesta mesura i només queden obertes les sortides de l'Avinguda de Sant Jaume, el Pont Penjant, l'Avinguda Santa Bàrbara, l'Avinguda de la Ràpita i el Grau. La resta d'accessos estan tancats amb barreres protectores. Al Baix Ebre, a Daltebre, només estan obertes les entrades pel carrer Pintor Sorolla, la plaça de les Dones, la rotonda del Camp Nou i el pont Lopassador. A Mella de Mar, la policia local ha tallat la circulació pel pont de Calafat. I parlem ara dels pescadors, un altre sector afectat pel confinament domiciliari. Ha baixat la demanda i amb ella el preu. Cal tenir en compte que els principals compradors, com els restaurants i els hotels, estan tancats. És per això que des del sector han decidit feinejar menys. I els pescadors de la confraria Sant Joan de Deltebret ja no només depenen del temps meteorològic per sortir a feineja, sinó també de la pandèmia del Covid-19, que amb la baixada de la demanda també ha baixat el preu del producte. La setmana passada les, les ventes van anar molt fluixetes en el que relaciona el preu. Des llevat dels dilluns, que va ser el primer dia de, el primer dilluns de confinament, diguéssim, que va haver una remuntada en el preu, suposem que degut a la, Venta convulsiva que va obre els dies anteriors als supermercats. Però només va ser el dilluns. La resta de la setmana va ser molt fluixa i de la manera que ja ven com anava les coses, eh, els pescadors mateixos ja van decidir no sortir tots els dies. Ens venen més majoristes que restaurants i bars, però claro, ells després també venen als restaurants i als bars. Clar. Vull dir que indirectament també ens veiem afectats. Òbviament, com totes les empreses que continuen feinejant, la confraria també ha hagut d'aplicar mesures de prevenció entre els treballadors. Nosaltres a la, a la cofredia, el que són les oficines, les, les, les que estem a l'oficina treballem a torns. Quan treballa una, l'altra no està, i quan està l'altra, doncs, l'altra no està. I llavors, dins de l'oficina, només deixem entrar d'un en un, i el que és a l'hora de la subhasta només pot obrir dins la, a la llotja, a la, a la zona dels pescadors, només pot obrir un pescador tirant el seu peix a la cinta. Quan acaba, este surt i entra un altre. I el que és a la zona dels compradors, com han d'estar junts, no podem evitar-ho, el que sí que els exigim que vagin en, en guants... I i en mascareta. Des de la confraria esperen sortir a feinejar el més aviat possible en quant a nombre de captures els pescadors se mostren positius. Aquesta setmana el temps meteorològic però no els ha acompanyat i només han pogut feinejar mariscadors. El cranc blau ha estat el producte estrella de la jornada d'avui. Cada cop són més els músics i cantants que se sumen a la iniciativa de fer concerts a casa. Les xarxes socials són l'eina per compartir melodies i cançons per tal d'amenitzar el confinament. Amb aquesta idea van néixer Monstres de l'Ebre, un festival online de músics ebrencs. Microconcerts diaris de músics ebrencs durant el confinament. Monstres de l'Ebre és un festival que s'ha estrenat aquesta setmana via Instagram, en què una quinzena d'artistes i grups del territori fan una breu actuació que graven a casa i posteriorment es publica al compte oficial del festival. Dilluns va arrencar amb Menut, que va interpretar Seguint Riberes. Dimarts es va sumar el fleixant cotxe i Este, que va cantar Vull viure d'aventures aquest viatge estrany i molt llunyà. Montse Castellat també ha pres part de la iniciativa cantant com hauria agradat. Quedar-me confinada al teu costat i formen part del cartell Rampaire, Pepet i Marieta, Marcel Castellví, Joan Bagés, Fardatxa, Gebre, Ro, Escosa de Tres, Ramir Guiu, Camins Blancs, Adrià Cid, Cetrill i Manar Urbà. El festival s'allargarà mínim tres setmanes, però el cartell és obert i els organitzadors continuen rebent propostes. No plantegem un, un festival de, de cançons en directe, com estan fent molts altres festivals, sinó que eh, el que estem fent és que molts, molts grups de l'Ebre ens enviaran una cançó que l'han gravat ells a casa seva, i nosaltres compartirem una cançó cada dia de dilluns a divendres. Una iniciativa que també va sorgir per crear una xarxa posa cara als músics ebrencs i dona visibilitat als artistes que per un cop passi la crisi puguen formar part d'esdeveniments. El que està passant molt últimament a les Terres de l'Ebre és que s'està intentant crear una xarxa de, de gent que fa bueno, que té inquietuds semblants. No? I a partir d'aquí bueno, se'ns va correr la idea de començar a fer aquest festival per, bueno, per posar cara a tots els músics de, de Terres de l'Ebre i també un cop, bueno, un cop tot això sigui fet també doncs una mica demanar a l'Ajuntament de Sales doncs, que ens puguin programar no? tots tot els artistes que tenim a les Terres de l'Ebre que, que a vegades doncs, són bons, tenen molta, molta qualitat, però són desconeguts perquè no, no caben d'entrar com a, a cap xarxa. El compte del festival té a prop de 400 seguidors i el seu perfil deixa un enllaç amb accés a la llista de cançons online per poder escoltar-les en qualsevol moment. El grup castellonenc Trobadorets també s'ha sumat a les actuacions online per distreure els més petits de la casa en aquests dies de confinament. En parlem amb el cantant del grup, Pau Sancho. La iniciativa Trobadorets al menjador de ta casa va sorgir a partir del concert que va realitzar el dia de Sant Josep. El grup va donar l'oportunitat als més petits de poder demanar cançons. Davant la gran rebuda va decidir utilitzar les xarxes socials per mostrar les seves cançons i alhora fer un poc més suportable el confinament domiciliari. Eh, el concert va tindre una, una visualització mitja de més de 300 de, eh, aparells connectats durant tot el concert, aplicant en alguns moments a un poquet més de 500 en, en els pics més alts. Estem pagadíssimes. I això ho van fer el passat dia de neu. I van cavilar, doncs pues de fer més coses, perquè la gent s'avorrís a casa. I una cosa que ens havien demanat sempre era que a on podien aprendre les cançons que toquem a, tro a trobar d'oreig. Sobretot perquè hi ha moltes que són tradicionals, però les, els han fet nosaltres arranjaments, i entonces que on podien trobar aquests arranjaments, on podien trobar les lletres i demés. Y va a empezar, mira, pues ahora es una buena oportunidad. De esta manera, a través de redes sociales, el grupo compartirá a un una canción cada día, a les doce del mismo día. Gerard, que es el, el guitarrista, nos la enseñemos, la enseñemos, leímos, explica todos los acordes que van. Y después la empomo yo. Que son que. Eh, que no son que el guitarrista, para que. Pero la no intente hacer. Y después, vos pues, le el repte a todos y a totes, que si sí, vos ve de gana, la la toqueo, vos grabé un vídeo y vos la La toqueu, o la balleu, i la canteu, i sobretot la xaleu. Però a les properes setmanes havent segur que surten noves iniciatives per part de trobadorets amb l'objectiu de mantenir-nos distrets. Hem de fer coses per a trencar la, la monotonia, i això ho farem esta setmana fins al diumenge. La setmana que ve... Algo se nos ocurrirá, seguro. porque no hay que parar, hay que hacer cosas y hay que divertirse siempre. Son días que son un poco complicados. Es difícil estar eh, en la matéis casa, en las matéis personas, un día, arrerere una altre, re un altre, re pero eso solo eh, intenten fer activitats iina que vos distreguen. Les possibilitats per a aquests dies són infinites. D'altres grups musicals o artistes com Ramonets o Canta Canalla ofereixen a través dels seus canals un gran ventall de jocs, cançons o contes, així com el ventall d'Aitana, que cada nit a les 9 conta un conte, o Dani i Miquel, que cada matí a les 9 ofereix una cançó o un joc. Nova cita esportiva anul·lada pel coronavirus. Uidecona s'ha quedat sense la setena edició del campus Oriol Romeu Experience degut a la pandèmia. Campus, a banda, el futbolista Oriol Romeu també ha parat les competicions. Ulldecon havia d'acollir del 25 al 30 de juny la setena edició del campus Oriol Romeu Experience, però degut a la situació global que s'està vivint a causa del coronavirus, l'activitat s'ha suspès. El campus se realitza cada any en l'organització de la penya Oriol Romeu i durant el seu transcurs se fan activitats diverses com entrenaments i competicions, entre d'altres. Romeu ha fet un vídeo al seu perfil de Facebook per parlar d'esta decisió que s'han vist forçats a prendre. Vos vull parlar en nom de l'Oriol Romeu Experience, del campus, després d'uns de dies parlant i unes setmanes on ja teníem problemes de disponibilitat, ja teníem problemes de falta de organitzadors han decidit que aquest any no serà possible portar a terme el L'Oriol Romeo Experience. Ens sap molt de greu, creiem que eh, era un projecte que funcionava molt bé, estàvem molt satisfets, sobretot per l'alegria dels xiquets i la satisfacció dels pares, però vista la situació, sapiguem que nosaltres també en el tema futbolístic estem totalment parats i segurament tornarem a partir del maig i és inclús probable que no tinguem eh, cap tipus de de dia lliure o setmanes per poder exercir el campus, han, han pres aquesta decisió. Demanem totes les disculpes. Campus a banda, a nivell particular, Romeu i la resta de futbolistes del planeta estan parats a l'espera de veure quan es podran reemprendre les competicions. Fins ara, a la Premier League s'han disputat 29 jornades de les 38 previstes al calendari i l'equip del futbolista el de Coneng, el Southampton, està situat a la 14a posició de la classificació en 34 punts. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 25 de març. Que tinguin una molt bona nit.